Molt bona nit, una setmana més. Tornem a ser aquí per parlar de l'esport de la nostra ciutat. Avui ho farem per analitzar la victòria del Joventut davant del CAI, la 14a victòria verd i negra en aquesta Lliga CB. També parlarem de la derrota 0-1 del Badalona davant del Nàstic de Tarragona, davant del líder. I el punt central de l'esport d'avui serà el futbol americà. Avui estarem aquí a plató amb dos dels representants dels Badalona Dracs. Així que comencem l'esport. I per fer-ho, com sempre, comencem el Joventut. Roble, molt bona nit. Molt bona nit, Toni. Parlem una vegada més de victòria. Això, al final, si és que ens acostumarem només a parlar d'això, de la penya. No s'atura, no s'atura el Fiat Joventut. Hi havia cert perill en el partit que jugava contra el CAI perquè havia complert ja l'objectiu d'anar a la Copa i de ser cap de sèrie, però ho va solucionar de nou amb una victòria. Escolta, a veure, en aquesta pregunta, precisament, en la roda de premsa, Salva Maldonada deia: por no tenim, però sí que és veritat que cada vegada que guanyem un partit més, sabem que estem més a prop de la primera derrota. Sí, aquesta lectura que té de vegades Salva Maldonado, no? És veritat, a més partits guanyes, doncs aviat arribarà la derrota, però de moment no arriba, de moment no arriba, i per tant, el Fiat Joventut continua sumant 14 victòries a aquestes alçades, una bogeria. Anem ara a veure la crònica del partit, anem a veure les imatges d'aquest Joventut CAI, una victòria que es fonamenta sobretot a l'últim quart, però... A veure, el partit que comença amb una penya ja endollada des del principi. Sí, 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 va començar amb aquestes primeres avantatges, no?, el Fiat Joventut, amb aquest 8-2, però tot i així li costava, al Fiat Joventut avançar en el marcador i posar gaires diferències en el marcador. Landry es va fer un far, aquest parcial de 8-0 del CAI Saragossa l'atura amb en Sergi Vidal amb una cistella al primer quart, però les distàncies del Fiat Joventut no pujaven dels 7 punts al llarg d'aquesta primera meitat. Sí que és veritat que el CAI Saragossa, doncs, tenia la baixa de Pedro Llompart, que era molt important. Continuava la segona meitat amb aquesta igualtat, el CAI Saragossa posant un ritme defensiu molt alt, no, gairebé no deixava respirar el Fiat Joventut, i Landry continuava fent mal a sota dels cèrcols, però va arribar a finals del tercer quart, doncs, l'espectacle de Clevin Hanna. Va trencar el partit, va ser l'autèntic desllorigador d'aquest Fiat Joventut, amb, posant, aquí veiem com respon Kevin Leach d'un triple. Va haver-hi un moment d'intercanvi de triples entre Leach i Clevin Hanna, però tot i així, doncs, el jugador americà, doncs, va posar aquestes màximes diferències i va encarrilar en l'últim quart el partit favorable al Fiat Joventut, doncs, per sumar aquesta 14a victòria, aquest 2-1 també importantíssim, de Sidafa Sabané, assistència de Clevin Hanna, l'autèntic home del partit pel Fiat Joventut, que déu-n'hi-do la temporada que està fent Hanna, el partit que el tancava pràcticament amb aquest triple, la penya sumant, ho hem dit, 14a victòria, aquestes alçades, tot just quan comença, doncs, la segona volta, és un autèntic mèrit el que ha fet el Fiat Joventut. Hi ha partits que no es pot jugar com tu vols, és a dir, el ritme que vols i amb la frescura i amb les coses que són bones teves, el rival també juga. Creo que hemos estado bien en defensa, queríamos hacer muy bien la defensa del pick and roll, que ellos la juegan de manera excepcional, creo que lo hemos conseguido. Hemos dominado también en principio el rebote, pero bueno, luego en ataque quizás hemos tenido más problemas de lo habitual, por tanto a veces sin meter es difícil avanzar. Un altre tema que ha fet que el partit no tingués així, ho he dit abans, és el tema de les pèrdues. Molt difícil, un equip amb nosaltres 18 pèrdues, si ho veig bé, no és normal tampoc, no és, i menys a casa, i ells també 15 o així, o sigui, molta pèrdua. Vull dir, com el partit semblava aquest tema, doncs ara trepitjo la línia, sembla que no me la boto el peu i li dono l'altra, i aleshores el partit, doncs, no és un partit maco amb el sentit de continuïtat i de vistositat, no? I aquests són els resultats d'aquesta 18a jornada de la Lliga ACB. El València, que va superar el Múrcia de pràcticament 20 punts, és la mateixa diferència que el Tenerife va doblegar el CUE, el bàsquet Sevilla. El Fiat Joventut 73, CAI de Saragossa 67, i l'Estudiantes, que va superar el Guipúscoa Bàsquet a domicili. Victòria també del Real Madrid a Gran Canària i del Manresa, atenció, davant de l'Obradoiro. El Baskonia, que va passar dels 100 punts davant del Futbol Club Barcelona, i l'Unicaja de Màlaga, el líder, que va haver de patir i molt per superar l'Andorra
A domicili, el Fuenlabrada va caure a casa davant del Bilbao. Després d'aquests resultats, atenció a la classificació, l'Unicaja de Màlaga és líder amb 15 victòries i per darrere tan sols un partit, el Real Madrid i el Fiat Joventut. En quarta posició, el Bilbao Bàsquet i el Futbol Club Barcelona, que torna a caure a la cinquena posició amb un balanç de 12-6. El València, que suma 11 partits guanyats, i 10 el Gran Canària i el CAI de Saragossa. En novena posició hi trobem el Baskonia, amb un balanç igualat de 9 victòries i 9 derrotes. I amb 8 partits guanyats, Tenerife, Obradoiro i Múrcia. Estudiantes, 7-11. Guipúzcoa, ara mateix, 14è, amb 6-12. I amb un balanç de 5 victòries i 13 derrotes, l'Andorra i el Manresa, que surt després d'aquesta jornada de les posicions de descens. Aquestes posicions les ocupen el Fuenlabrada i el Sevilla. Estem parlant d'una victòria, important davant del CAI del Joventut, però en un partit, deien els dos entrenadors, parlant d'un partit gris, desangelat. Sí, van haver-hi moltes pèrdues, eh? I aquell joc que ens té normalment acostumat el Fiat Joventut, de joc tan ràpid i de joc amb tants triples, no es va produir. Van haver-hi, doncs això, moltes pèrdues, molts tirs fallats, molts tirs oberts fallats, i això va fer una mica lleig aquest partit, que és l'avantatge ara del Fiat Joventut, que està en tan bon moment que fins i tot aquells partits que no li van bé tant de ritme i tot plegat, els continua tirant endavant. I sobretot es tira endavant aquesta vegada de la mà de Clevin Hanna, que fa, vaja, un partidàs, sobretot amb un minut pletòric de l'últim quart, que sembla que diu, escolta, fins aquí podem arribar, no? Sí, dos triples, sí. Una assistència... Sí, sí, va ser una autèntica exhibició. Li faltava durant tot el partit al Fiat Joventut algú que a nivell anotador aconseguís alliberar una miqueta el partit i alliberar el seu propi equip, i ho va aconseguir Hanna, que sí que és veritat que moltes vegades no aconseguia portar el ritme del partit, i potser això li reclama alguna estona de banqueta, però tot i així Salva Maldonado doncs el va mantenir a la pista i li va donar molts galons perquè ha arribat en un moment clau del partit anotés tants punts. Aquí estem veient aquest moment, amb aquest triple en contracop d'assistència de Sergi Vidal de camp a camp. Aquest és el minut màgic, no? Sí. Aquest triple, després veurem també l'assistència que li dona a Sitapa Sabané pel 2-1, i sembla que aquí una mica agafa una renda que semblava ja definitiva. Clar, ell és l'encarregat, eh, de trencar aquest partit en un moment doncs molt important pel Fiat Joventut, perquè tot just era el final i no acabava de trobar les bones sensacions a nivell d'atac. D'altra banda, qui hem de destacar també és precisament a Sitapa Sabané, l'autor d'aquest 2-1 que dèiem al tram final de partit, però també durant el partit amb jugades com les que estem veient. Al final acabar amb una anotació, 10 punts, tercer màxim anotador del Joventut i segon en valoració per darrere de Hanna. Sí, té allò que li dona l'edat i allò que li dona l'experiència. A més, és un molt bon jugador, sempre ho ha estat. A l'etapa del Gran Canària no podem dir que Sabané no ho estigués, però realment es va fer molt fort dins dels taulers, a sota dels taulers. Va interpretar molt bé dins de la zona el que li calia l'equip, amb aquestes continuacions que hem vist, per exemple, amb Clevin Hanna, i va estar en el moment oportú en el partit. Ya tenemos la experiencia por nuestro lado este año, casi siempre ha sido así, ha sido duro, y bueno, la veteranía no será todo malo, ¿no? La edad tiene esa cosa buena de la experiencia. Deia Sitapa Sabané perquè no era un partit fàcil, un partit tens, un partit dur, un partit igualat, que la penya treia a favor, i deia, és que l'experiència també té aquest grau, no? Sí, i sobretot això que hem comentat al principi, eh? El Fiat Joventut tenia tots els objectius ja complerts abans de començar. El proper objectiu, que són els play-offs, queden encara molt lluny, i per tant, aquella feina de mentalització abans que arribi la Copa del Rei i tot plegat, poder costava una miqueta, i els jugadors veterans ho van tirar endavant. Parlem ara d'un jugador del CAI de Saragossa que fa partidàs, anota 18 punts, acaba fent mal a l'interior. Es tracta de Londri, que acaba, dèiem, algunes jugades, ara en veurem més. Sí que aquest jugador mereix atenció especial per part del CAI. Sí, és aquella posició de 4, de l'epivot, que a la penya normalment li costa defensar una miqueta, perquè és molt mòbil. Aquí hi ha jugadors com Goran Sutton, que defensivament potser s'hi han d'esforçar una miqueta més, i els pivots, en canvi, la penya els defensa molt bé, amb en Miralles i amb en Sitapa Sabané. Però aquesta posició de 4 tan mòbil, que pot anotar suspensions com la que veiem ara, o que pot agafar molts rebots, de fet ho va fer,
doncs va ser l'Andri qui va fer mal en els taulers sota la zona al Fiat Joventut. També ens fixem per part del CAI, a la banqueta del CAI, en Enc Norell i Pere Tomàs, dos exvertinegres, a més a més molt estimats, que tornaven a Badalona. Mal paper de tots dos. Sí, no acaben de trobar el lloc ni l'un ni l'altre per motius diferents. Enc Norell, recordem que ha passat per dues operacions del genoll i això complica molt, i sobretot l'última va ser en un moment que ell estava molt bé a la Lliga CB i que era un dels millors pivots. I això, aquesta recuperació li està faltant una miqueta. Sí que és veritat que Pere Tomàs no acaba de rutllar, el van fitxar ja fa dues temporades al CAI de Saragossa i s'esperava una miqueta més potser d'ell, fins i tot el Saragossa va pagar traspàs a la penya per ell i no acaba de rutllar i de fet va fer una actuació molt pobra pel jugador ex de la penya. Bueno, esperem que tinguin més sort en Pere com l'Enc a la seva aventura a Saragossa. Ara nosaltres deixem, aparquem la penya i abans de passar als altres bàsquets, a veure, et volia preguntar pel tema del Prat Joventut, perquè hem de parlar de victòria i hem de parlar d'anècdota, o de set anècdotes, no? De set anècdotes, sí, va ser un partit molt especial, perquè no només perquè el Prat Joventut va guanyar, que en una lliga tan complicada com la Lepori li està costant molt al conjunt de Jules Bé guanyar, però ho va fer amb set apagades en el pavelló, no funcionava gaire bé l'enllumenat, a més era el Melilla, un equip que no se'l pot tornar a fer, o sigui, no se'l pot tornar a venir tan fàcil aquí a Catalunya, i van haver-hi fins a set apagades en l'enllumenat, que van complicar molt el partit. Va ser un partit llarguíssim, tothom volia que acabés, i finalment doncs, va ser en final feliç pel Prat Joventut, pel filial del Fiat Joventut. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Viure un partit així és allò que dir, bueno, què, ens hi juguem els daus i marxem. No? Nosaltres el que no ens juguem els daus, però, és el repàs dels altres bàsquets, dels altres equips de la nostra ciutat que van jugar aquests partits a la Copa Catalunya. Hi havia un derbi, com no podia ser d'una altra manera, i aquesta vegada el Sant Andreu, atenció, que va estar a punt d'esgarrapar la victòria a la pista del Sant Josep. Va tenir el triple per l'empat a les mans del Círcul Catòlic, d'altra banda, que va apallissar l'Esparreguera, i la Minguella va fer el mateix davant l'Horta. La primera catalana masculina, el Badalonès, que va caure davant del Sabadell, i en un partit molt especial del Sant Andreu, pel comiat de dos membres de l'equip, a la primera catalana femenina, els de Xavi Duatis, que van doblegar amb contundència el Sant Cugat. Proper rival, ara, Albert, del Joventut. Doncs el proper rival, ara venen dos partits fora de casa, que són molt importants. El proper rival és l'Estudiantes, després ve l'Unicaja, i abans de la Copa el Barça, a casa. Per tant, són tres partits molt, molt interessants pel Fiat Joventut. L'Estudiantes, en principi, dels tres que queden, doncs és el més assequible, diguem-ne, però tot i així costarà molt perquè el que li queda a la penya no és gens fàcil. Estava fent càbales ara mateix. Si guanya els tres, la penya podria arribar a la Copa com a líder o no? Sí. Podria acabar sí, com a sí. líder. De fet, si fem números, jo crec que amb 17 victòries, el Fiat Joventut té 14 ara, amb 17 victòries podria ser equip de play-off virtualment. Poca broma, eh? Poca broma, això ja ho estudiarem numèricament. Albert, moltíssimes gràcies. A tu, Toni. Per acompanyar-nos aquí. Nosaltres el que fem és tancar l'apartat del Joventut. Ens n'anem a la publicitat. Tornem de seguida amb en Ramon Duran i el Badalona.